Bon dia, nens i nenes! Avui us porto un conte que parla d'endevinalles. Es diu Cucut. Qui és? Voleu que us l'expliqui? Sí? Doncs vinga, va! Cucut. Qui és? Una llengua llaminera i una cua peluda al darrere. Qui és? El gos. I com fa el gos? Un cos verd i rugós i queixals, de dos en dos. Qui pot ser? El cocodril. I com fa el cocodril? Am, am, am. Una trompa grisa ondulant i orelles d'allò més grans. Qui és? L'elefant. I com fa l'elefant? Cua blava i bec groc, camina tort a poc. Qui és? L'ànec. I com fa l'ànec? Quac, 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 quac. Un morret que tot ho ensuma i un rínxol rosa per cua. Qui és? El porc. I com fa el porc? Una llengua llarga i violeta i el cos estampat com una samarreta. Qui és? La serp. I com fa la serp? Un vestit taronja i ratllat és la pell de l'enorme gat. Qui pot ser? El tigre. I com fa el tigre? Arr! Arr! Qui té 10 dits juganers als peus, dits tramposos a les mans, qui sap fer tots aquests sons sense parar? Doncs els nens i les nenes! I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?